vesprada de nou. Ara sí, en nom de la Fundació Nexe, us torno a donar la benvinguda a la tercera edició del Workshop d'Identitat i Cultura. I, evidentment, vull començar agraint la presència de l'honorable conseller d'Hisenda i Model Econòmic, senyor Vicent Soler, que m'acompanya i sé que li ha vingut justet i que també se n'ha d'anar justet. Així que ho farem curt. Gràcies també al director del Col·legi Major, rector Peset, que ens torna a acollir una activitat de la Fundació Nexe. I, evidentment, gràcies a les persones que ens acompanyeu a la sala i, de manera especial, a les persones que heu acceptat participar en les diverses ponències i taules que realitzarem al llarg de les dues jornades. El professor Pau Rausell ja ens ha oferit unes primeres pinzellades, una visió de conjunt dels aspectes que hem de tenir en compte quan relacionem conceptes tan amplis com llengua, cultura i economia. I ara, durant la resta de les sessions, reflexionarem sobre el paper dels equipaments culturals com a motors de transformació social i econòmica. Presentarem alguns exemples reeixits de dinamització del territori a partir de la revaloració del patrimoni cultural. Coneixerem de quina manera es pot mesurar el valor econòmic de les llengües i debatrem sobre el valor afegit que aquests béns bàsicament intangibles tenen en les societats actuals, especialment en la societat valenciana. Són moltes les oportunitats que es genera a partir de la inversió en cultura, com ja ens ha mostrat i ens ha dit el professor Rausell. Sabem que la dinamització del sector cultural és un generador d'ocupació, que la recuperació del patrimoni és una ferramenta de revitalització social i econòmica, que el multilingüisme i el coneixement de llengües és un element clau de cara a la competitivitat laboral i, finalment, la cultura és, en definitiva, la ferramenta essencial dels valencians per a reconstruir la imatge i l'autoestima col·lectiva i per a cohesionar-nos com a poble. Us deixo ara amb el senyor conseller, que a banda és també catedràtic d'Economia Aplicada d'aquesta universitat, de la Universitat de València, i em consta que també ha treballat aquests aspectes. Molt bé, moltes gràcies, Susana. Moltes gràcies a tots. Primer, als organitzadors. Jo crec que un workshop d'aquestes característiques és molt important en un país com el nostre, on és un tema del qual cal parlar i fer moltes coses. Jo acabo de vindre, perdona Pau que no hagi pogut sentir-te, vinc de Villena, d'una assemblea d'empresaris de la província d'Alacant, on llengua, cultura i economia té molta senda que recórrer encara, perquè n'hi ha moltes coses a fer. No? Hi havia de tot, Vull dir, però és veritat que és una part del país que n'hi ha que fer molta feina encara. El món empresarial, pues, suposo que el món sindical també, és la societat d'aquella. Jo sempre he dit que en Alacant la gent valenciana parlant se sent valenciana i la gent castellano parlant se sent alicantina i espanyola, en gran part, majoritàriament. M'entens que el vinc en la província de Alacant, no tant en castellà com en valencià, no tant, però en el cas de Alacant la llengua fa un reforç de la idea de cohesió, més que en altres llocs. És un fet, passa a qualsevol lloc d'aquesta província, i la identitat valenciana en el valenciano parlant és més present en el que no és valenciano parlant. Doncs hi ha gent que és conscient de la seva valencianitat, tot i estar en castellà, però que ahir la lògica provincial juga un paper encara més fort. No hi ha com desvincle, el tema ahir juga el paper molt important. És que ho acabo de comprovar, fa una hora i mitja que vinc d'allí per estar així. Per tant, el primer que he de dir és gràcies a la Fundació Nexe per convidar-me una vegada més a participar en les seves activitats, otorgant-me l'honor i el plaer que suposa inaugurar aquest workshop dedicat a la interconnexió de tres aspectes orientadors de tota la meva activitat acadèmica, política i més amplament podria dir que cívica i intel·lectual en general. Una constant és que jo ja soc major, és que em coneix una miqueta en la meva manera de veure i pensar el món. La llengua, la cultura, l'economia, són tres coses com a elements conformadors de la identitat
de la identitat d'un grup humà. Per això la idea de lligar totes les tres coses em sembla senzillament brillant. Perquè, com es diu a la presentació del programa del workshop, tot és cultura, tot té un cost i tot s'expressa en paraules. Tota creació humana, per a la sobreviure en un territori amb unes determinades condicions naturals, i l'economia justament això, forma part de la cultura. La cultura és un dels grans pilars que sostenen i impulsen els nostres afectes cap al nostre país, al país de cadascú. El passat i el present mostren la profunda petjada de la seva presència i donen bon compte, així mateix, de com la nostra llengua pròpia ha aconseguit superar enormes obstacles i incomprensions fins a tornar al seu doble paper de vehicle de comunicació i jaciment de grans expressions culturals i, com acaba de dir, en el cas de la província d'Alacant, de gran vincle conformador de la identitat i de la cohesió d'un país de 5 milions de persones com el nostre. Una cultura que ha desenvolupat una formidable creativitat en totes les arts, que és hereva i activa protagonista de la seva condició humana, la mateixa que porta la música als carrers i que pren dels carrers el costum i les festes que en cohesiona, i que és part important de l'economia creativa. Quan parlem del nou model econòmic, heu de pensar que hi ha tota una sèrie de lògiques intangibles i, bàsicament, l'economia creativa que juga un paper de lideratge en el canvi. L'economia creativa no és només el valor afegit en si mateix, les produccions creatives, sinó és tot també l'efecte dinamitzador d'implementació de la innovació en tots els aspectes. La cultura, la llengua, les arts, etc., juguen un paper, tot el que significa l'audiovisual, tot el que significa tot això, forma part nuclear de lo que és l'economia creativa en el segle XXI. He de dir-vos que ja l'any 2008 vaig fer una reflexió al voltant de la temàtica d'aquest workshop, a un article que vaig publicar al llibre blanc de l'ús del valencià que tenia com a títol El valencià i el món econòmic. Suposo que, Pau, te'n recordes, no? Possiblement un dels pocs treballs que s'havien fet al seu temps, ara suposo que n'hi haurà més, d'estudis sobre la nostra llengua i la nostra economia. Aquest workshop que ens reunís denota una millora davant d'una de les reflexions que reivindica aquesta publicació que va encarregar-me l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Em sorprenia, i em sorprèn encara, el reduït nombre d'estudis i la manca d'investigacions sistemàtiques sobre la relació entre llengua, identitat i mercat. Per què s'ha reflexionat tan poc? Per què s'ha anat tan poc sobre aquesta qüestió? Sembla que les relacions que han dominat àmpliament la reflexió de científics i investigadors són les de la llengua i d'identitat amb la política, però no tant amb l'economia. Dono, per tant, l'enhorabona a la Fundació Nexe per posar aquest debat i dedicar les jornades a aquesta qüestió capital per a la nostra identitat com a poble. Les identitats sí que podem afegir ingredients i sí que poden afegir ingredients a l'atmosfera de cohesió social, és a dir, poden ser factors que implementen el capital social com a factor de creixement econòmic. Atenció que les noves teories sobre creixement econòmic fiquen elements com el capital tecnològic, el capital físic, etc., i el capital social. El capital social parla de cohesió, i en la conformació del capital social, de les bones costums, de la proximitat, de l'ordre jurídic, etc., està també la cultura com a factor de cohesió social i, per tant, implementador del capital social com un element crucial en les economies del segle XXI. A més, en un món en permanent uniformació a través de la globalització, l'economia de la heterogeneïtat, estem parlant d'identitats, estem parlant de diferenciació, estem parlant d'heterogeneïtat. En un món de lliure comerç, en un món on no hi ha barreres duaneres, on tot això és més fàcil, l'economia de l'heterogeneïtat, l'economia de la diferència, hi pot jugar un paper creixent. És, sens dubte, un intangible de qualitat. És important el que estic dient vos. No és baladí el que estic dient. L'estar en el mapa, no en el sentit que deia Rita Barberà, sinó estar en el mapa en positiu,
Estar en el mapa perquè tens algo que dir al món des de la teua pròpia especificitat. Això en l'economia, en l'economia actual, l'economia del món actual, l'economia de la... és lògica d'heterogeneïtat que juga un paper important en els processos d'informació econòmica. Em permeteu que faci al respecte una sèrie de consideracions que ja vas fer l'any 2008, fa 10 anys, i que continuen en total vigència des del meu modest punt de vista i que segur que es tractaran en els diferents debats del workshop. Primer lloc és que la pèrdua, possible pèrdua d'ús d'una llengua implica un procés d'assimilació, un procés social que partís de decisions individuals, però no s'ha d'oblidar que aquesta assimilació lingüística ha de tindre en compte una variable que està present en quasi tots els casos d'assimilació de la història contemporània, que són les polítiques d'intervenció governamental. No són processos naturals, entre cometes. De fet, el castellà, l'anglès, el francès i la pràctica totalitat de les llengües majoritàries ho són com a fruit de polítiques actives d'assimilació, que han anat des de l'aniquilació d'altres comunitats lingüístiques o la prohibició explícita de l'ús de les seues llengües fins a la discriminació econòmica o social i les polítiques educatives o les polítiques senzillament de menysteniment social, d'avaluació social del sentit de l'ús de la llengua. En aquest sentit, de fer la reflexió de que el valor econòmic d'una llengua el determina el mercat dels intercanvis mitjançant principalment el seu valor d'ús, la seva utilitat, el seu valor de signe, el seu prestigi social. Les dues coses. Se parla moltes vegades de la importància de la llengua pel seu valor d'ús, sí, és veritat. I això, sobretot, afecta a les llengües, grans llengües, no? Però també el seu valor de signe, el seu valor de prestigi social, el seu valor identitari, també hi juga o pot jugar un paper important. I aquest prestigi, com sabem molt bé, els valencians i les valencianes ho sabem molt bé, depèn moltes vegades del poder i de la influència econòmica de la comunitat dels seus parlants i del segment de la societat que s'ha allunyat d'aquesta identitat i fa d'aquest allunyament i d'aquesta aliança amb l'assimilació pues, com un tret, diríem, d'estratègia econòmica. Les novel·les de Blasco Ibáñez són molt boniques per veure com hi ha aquest problema de desprestigi social de la llengua a finals del XIX, principi del XX, o els Ainés d'Escalante, Escalante és sociolingüística pura, vull dir, Tres forasters de Madrid, per dir d'alguna manera, és brutal com definís molt bé el procés de substitució lingüística de principis de final del XIX, principis del XX de la ciutat de València. Perquè el mercat lingüístic no és un mercat lliure, és un mercat intervingut, com he dit abans, on els poders dels estats hi juguen un paper clau. No podem pensar que confiant en les forces del mercat sigui garantida la persistència de les llengües. No, en absolut. Cal l'acció dels poders públics, sobretot en les llengües que han patit processos de minoració social, com és la nostra. Per exemplificar aquest paper clau, posaré damunt la taula un èxit del govern del Botànic. Perdoneu que faig publicitat ara, no sé si adequada, però és que estic molt orgullós del que vaig a dir, no? I és la recuperació de la televisió pública valenciana. La recuperació de la televisió pública valenciana com a servei públic és fonamental en aquest procés de millora del prestigi social, no? De les dues coses, del valor d'ús i del valor de signe, de prestigi però també d'utilitat. El fet de que els que tenim responsables públics parlem en valencià en àrees i en espais on mai de la vida s'havia utilitzat o que la televisió hi juga un paper de modernitat en valencià, de pluralitat, de prestigi, de dignitat, i això juga un paper importantíssim. En aquest sentit, com assenyalen prestigiosos economistes, un nivell més elevat de consciència identitària dels valencians podrà millorar i està millorant les perspectives de progrés econòmic per dues raons. La primera, perquè la defensa dels interessos comuns serà més efectiva si prèviament n'hi ha una autoidentificació com a membres d'un potent col·lectiu més enllà dels límits administratius i municipals i provincials. L'autoestima i la llengua hi juga un paper important, és
decisiu a l'hora d'ambicionar moltes coses i de voler estar en el món des de la teva pròpia perspectiva, no? I aquest sentiment d'identitat tindrà una important capacitat inductora, com he dit adés, de creació de capital social. Decisiu en la lògica del creixement econòmic en una economia del segle XXI. És a dir, en altres paraules, les societats amb trets d'identitat ben definits, com la valenciana, tenen millors perspectives de futur i de possibilitat de sobreviure dins de l'ordre econòmic mundial en la mesura en què aprofundisquen també els seus trets econòmics i socials diferencials. Pensar la cultura des de l'economia, com aneu a fer en aquest workshop, és un exercici intel·lectualment apassionant i econòmicament molt important per la rendibilitat que es pot obtindre del ric patrimoni heretat de generacions dels nostres avantpassats i que amb un manteniment adequat pot ser viable en el futur. El Consell de la Generalitat, del qual tinc l'honor de formar part, ha fet de la transformació del model econòmic, com sabeu molt bé, un dels seus eixos fonamentals d'actuació. Una transformació que diem que ha de consistir en enfortir els components de l'economia del coneixement. Tots tenim clar que l'economia del coneixement és l'economia de l'I+D, de les noves tecnologies, de les noves fonts d'energia, etc. Però molt sovint oblidem que l'economia del coneixement és també saber valoritzar el nostre patrimoni històric, artístic, la nostra cultura immaterial, per obtindre tot això un valor econòmic present. Un valor econòmic que es pot aconseguir amb un alt grau de sostenibilitat. Un valor econòmic que s'obté descobrint el passat. Sí, sí, descobrint el passat. En lloc de descobrint el futur, com es pretén amb l'I+D, però que també pot formar part d'aquesta economia neta i sostenible que tots volem per al model econòmic valencià del futur, que per tant són perfectament compatibles i complementàries. Descobrir el passat per a implementar el futur. Des d'aquest punt de vista no puc més que felicitar a la Fundació Nexe, Susana, i al Comitè Científic i Organitzador del Workshop per la que ens presentem entorn d'aquest trípode importantíssim de llengua, cultura i economia. Sens dubte serà del màxim interès conèixer les aportacions dels intervinents, per això vull agrair de bestret el treball i el debat que tindrà lloc en este Col·legi Major de la Universitat de València. Ja m'he quedat amb les ganes de sentir a Pau, perquè amb Pau he discutit molt, vull dir, Pau i jo hem discutit en esta vida molt. Ell me respecta una miqueta perquè som més major, però hem discutit molt, perquè té elements de reflexió molt interessants i molt novedosos, m'interessa moltíssim el que diu Pau. Bé, dit tot això, acaba dient que este Consell, el Consell de la Generalitat actual, està treballant molt i molt, amb molt d'esforç, per recuperar els afectes de la societat valenciana, per recuperar l'autoestima dels valencians i de les valencianes. Fonamental, base fonamental per a fer moltíssimes altres coses. És veritat que la ciutat valenciana és diversa, plural, rica, perfecte. On cabem tots i totes amb les nostres distintes manifestacions culturals i lingüístiques de valors, però, i no és contradictori, el però no sé per què dir però, podria haver ficat una altra proposició, l'element cohesionador de la llengua, de la cultura, de tot el que acaba d'explicar, també juga un paper positiu cap al nostre present i sobretot cap al nostre futur. Unes manifestacions culturals que han desenvolupat una formidable creativitat en totes les arts i en les nostres costums i festes que ens cohesionen. Cohesió social, cohesió social. Ho he dit este matí en Villena. Cohesió social també és un element substantiu en l'escenari per als creixements econòmics sostenibles. Medi ambient, cultura, drets socials, tot això conforma sostenibilitat i rigor i potència per a quan hi ha elements creatius i elements emprenedors com tenim els valencians. L'economia del creixement és l'economia de l'emprenedoria i dels creadors. Quantes vegades s'ha ficat diners en altres llocs d'Europa i no mira a ningú puesto? Però mire, mezzo giorno italiano, per anar sense anar més junt. I ha faltat l'altre, ha faltat aquests elements que conformen la capacitat de fer coses amb aquests diners. I allà està, amb el dualisme italià,
Nosaltres som d'un altre món. Som gent creativa, gent emprenedora, gent que si sumem tot el que estic explicant així, l'únic que jugarem és anar a més velocitat i de millor manera. En definitiva, vull dir-vos que la cultura, el territori, la nostra forma de ser, la naturalesa tolerant, són els grans pilars que impulsen els nostres afectes cap al nostre país, cap al país dels valencians. Qüestió fonamental per al nostre creixement econòmic, social i polític. Moltíssimes gràcies, Susana. Moltíssimes gràcies a vosaltres.